La secció de crèdit de la cooperativa agrícola de l'Aleixar fa fallida. Segons expliquen els serveis jurídics de l'entitat, un seguit d'irregularitats han deixat sense líquid l'ens. Hi ha prop de 200 afectats. Una ruta per descobrir els detalls de les portes dels edificis menys coneguts és una de les principals novetats de la quarta edició del Reus Ocult. La xemeneia del Molí de la Vila i el dipòsit d'aigua al Pere Mata són nous espais per visitar. El jove nedador reusenc Ferran Siré viatjarà aquest octubre a l'Argentina per participar en els Jocs Olímpics de la Joventut. L'esportista de 17 anys assoleix un somni que té una fita final, els Jocs Olímpics. Montserrat Vidal Barraquer, neboda del cardenal de la Pau, és una figura que s'ha quedat en un segon pla en la història. Avui recuperem la vida d'aquesta cambrilenca per conèixer la seva faceta fotogràfica. El Teatre Fortuny acull l'estrena de l'obra Faust, protagonitzada per Belén Fabra i amb la direcció de Francesc Cerro Ferran, un muntatge que trasllada al segle XXI els dilemes morals de l'escriptor alemany. Bona nit i benvinguts al Notícies. La secció de crèdit de la cooperativa de l'Aleixar ha fet fallida i s'ha quedat sense liquiditat. Encara que hi ha una investigació policial en marxa, fonts dels serveis jurídics de la cooperativa expliquen que un seguit d'irregularitats han deixat l'entitat amb un forat econòmic. Algunes de les pràctiques que s'haurien dut a terme serien la falsificació de documents i ja hi hauria prop de 200 clients afectats. Els veïns de l'Aleixar s'han despertat avui sense poder retirar diners de la secció de crèdit de la cooperativa agrícola. Aquesta ha fet fallida per un cúmul d'irregularitats que haurien deixat un forat econòmic del qual encara se'n desconeixen les seves dimensions. Segons han informat els serveis jurídics de l'entitat, s'haurien dut a terme irregularitats en la concessió de crèdits, falsificacions de documents, així com s'hauria evitat perseguir certes persones moroses durant 10 anys. De moment calculen que els afectats podrien ser uns 200 clients. Arran de l'auditoria dels comptes del 2016, el Departament d'Economia i Finances va iniciar una investigació l'octubre del 2017 que s'ha tancat aquest juliol. L'informe que se'n desprèn assegura que la situació econòmica que es presenta no seria la real i no correspondria amb els actius i els passius existents. Com a primera mesura, el president de la cooperativa va decidir denunciar la situació als Mossos d'Esquadra i ara han destituït a la presidenta de la secció de crèdit de la cooperativa del seu càrrec. L'entitat ha entrat en preconcurs de creditors. D'altra banda, des de la cooperativa agrícola de la Selva del Camp, Coselva, s'està estudiant la possibilitat d'adquirir part del deute dels socis. I avui a l'entrevista volem apropar-nos al món de l'ensenyament, concretament l'universitari. Per això tenim amb nosaltres la rectora de la Universitat Rovira i Virgili, Maria José Figueras. Bona nit. Hola, bona nit. Ara fa poques setmanes s'ha iniciat el nou curs i el que volíem saber avui és si ha començat a implementar aquest fet de prioritzar la transparència, que és el que ens comentaven les últimes entrevistes que li havien fet poc després d'adquirir el càrrec. Pues la veritat és que sí, que he tingut que posar-ho en pràctica quasi de forma immediata per qüestions a vegades internes, no? Vull dir, teníem una situació dels nostres becaris que tenia que començar i vaig tenir que convocar de caràcter d'urgència quasi només començar el curs a tots els degans, directors de departament, a totes les unitats que tenien que tenir becaris per dir-los que tenien que fer una reavaluació de les figures de becaris perquè semblava que hi havia una discrepància, potser amb el que interpretava la inspecció de treball i nosaltres, encara que doncs, bueno, era important que tothom valorés que s'estava fent una funció formativa. Uh-huh. En quins altres àmbits vol aplicar la transparència en els pròxims mesos? Jo crec que la transparència, la meva obligació és aplicar-la en tots els àmbits, no? Jo crec que el primer àmbit també, vull dir, properament, de fet ara a mitjans de mes ja tindrem el primer Consell de Govern i bueno, tenim molts punts a l'hora del dia, molts que són de rutina, però per exemple la idea de conscienciar una mica el col·lectiu universitari dels missatges que hem percebut per part de la Generalitat de que no disposarem de més diners que els que tenim i que el que tenim són pressupostos congelats. Per tant, vol dir, fins al 2020, que hem de ser molt ingeniosos amb què gastem els diners. No? Ha encetat vostè, parlem de finançament, ja ho deia abans també, no? Optimitzar recursos. Com ho farem això, Maria José? Bueno, jo crec que jo li estic demanant a tothom, quan em ve a demanar més diners, no que me'n demanin més, sinó que ell ens en posi en aquesta caixa comuna
els que pugui, d'allò que es pugui prescindir. És a dir, quan un no té diners és com a casa, no? Tu fas un anàlisi de què fas la teva despesa i dius, a veure, potser tinc que invertir tant en publicacions en paper d'aquesta mida i amb aquesta qualitat, o ara en aquest moment això pot passar en un segon terme, no? Vull dir, quines coses eren les que eren obligatòries i mandatòries que són? Pues, per exemple, el relleu generacional, el poder invertir en més doctorants, aquesta seria una mica les iniciatives. I el que sembla que pot ser que es pot esperar és aquí, no? Vull dir, parlàvem molt millor d'un pla de rotulació dels edificis. Potser potser hem d'esperar a poder anar quan tinguem més diners, no? Perquè llavors parlar de professorat, d'ampliar la plantilla, entenem que continua sent bastant impossible. Bueno, nosaltres, a veure, negociem amb la Generalitat en funció de la gent que se'n jubila. Ells ens diuen, a canvi d'aquests que s'ho jubilen, podeu treure aquestes places, sempre que tinguem els diners en caixa. I el problema està que els diners en caixa, quan els puguem utilitzar per fer aquesta promoció, els tenim que minorar d'altres partides que potser estem utilitzant doncs, per el que seria recerca o altres àmbits de coneixement. Vol dir que hem de realment ser transparents amb tothom i dir que pensem que això és prioritari, doncs, bueno, aminorarem aquestes partides, anem a buscar més recursos per recerca a l'exterior. No sé si ens pot dir quina és la xifra o el pressupost que compta per enguany, no sé si ho tenen comptabilitzat així, de quins diners disposen? Bueno, el nostre pressupost genèric de la nostra universitat és aproximadament d'uns 100 milions d'euros, dels quals 74 milions aproximadament serien el que consumeix el personal. I de fet, pressupost congelat, i a part d'això, doncs, rebem el que serien diners que són de projectes externs, que tots són finalistes, no? Per un projecte europeu que ha aconseguit un investigador o un grup d'investigadors. Entenem que dins d'aquest pressupost també hi ha lloc per les infraestructures, i Reus el que té sobretot pendent és transportar, no?, la Universitat de Medicina al campus Vallissens. En quin punt està aquest projecte? Se reactivarà? A veure, aquest projecte està en un punt amb el que, gràcies a la col·laboració amb l'Ajuntament de Reus, que ens ha ofert la possibilitat d'ajudar-nos amb l'elaboració del que seria el disseny d'aquesta nova estructura de la Facultat de Medicina, està orientat a que estem pendents de la que surti un ajut FEDER, que ens han dit que està pendent de sortir, que està, podríem nuclear la futura facultat al rededor de la recerca, de laboratoris de recerca, on la prioritat principal seria la creació d'un primer estabulari, donat que l'estabulari que tenim a la facturat anterior, bueno, actualment necessitaria modificacions profundes que no val la pena fer-les allà i que valdria la pena ja aquí. De fet, l'Ajuntament ens ha ofert, doncs, que ens ajudaran amb tot el que seria el projecte, perquè nosaltres quan anem a l'ajut FEDER necessitem un projecte escrit i ells ens ajuden a elaborar aquest projecte. Per tant, si ens ho concedeix la FEDER, diguem-ne, necessitarem el 50% de cofinançament, tindrem el que anem a buscar fora, però ja tindrem un gran guany. No? Però ja tenen llest aquest redactat, aquest projecte? Tenim un avantprojecte que és descriptiu, però ara falta una mica el projecte més elaborat i més executiu, i estem amb els tècnics de l'Ajuntament treballant per poder-lo tenir a punt per quan surti la convocatòria de FEDER. A tot això també estan en marxa la construcció de la Facultat d'Educació i Psicologia. En quin punt es troben els treballs? Continuaran endavant? Bé, els treballs es troben en la fase 2, vol dir que ja s'ha acabat el que era el subterrani, ja està acabat i estem ara amb ja s'ha adjudicat i estan a punt de sortir aquestes obres a començar, que vol dir que el que es farà és tota l'armassó de l'edifici fins a les cobertes. En aquest punt és on nosaltres pensem que, mentre aquestes obres estan fent, hem d'acabar de decidir en el conjunt dels implicats, vol dir tot el professorat de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, també els altres professors implicats del Campus Catalunya, si ells volen que seguim continuant amb aquesta obra o no, fins a on ens dona el nostre pressupost, i que de fet ens falten 5 milions per poder acabar aquest edifici. Volia dir que teníem que fer accions de sortir al carrer, de reclamar la Generalitat, a veure on podríem aconseguir poder-ho acabar. Però jo crec que això el tenen ara tot, és conegut, està visible i ho hem de decidir. Doncs a Maria José Figueres, rectora de la Universitat de Rovira i Virgili, ens quedem amb aquesta reflexió i pendents de veure com avança en tot el tema d'infraestructures. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bona nit. Bona nit.
La quarta edició del Reus Ocult arriba aquest cap de setmana amb nous espais amagats de la ciutat. La xemeneia del Molí de la Vila i el dipòsit d'aigua de l'Institut Pere Mata seran alguns dels nous espais que es podran gaudir a partir d'aquest cap de setmana. Enguany, com a novetat, l'activitat incorpora la ruta de portes que es combinarà amb els tallers per infants i les rutes en bicicleta. L'any passat, l'activitat va arribar a les 8.000 visites. De cara a aquesta propera edició, l'associació espera que el nombre de visitants augmenti de la mateixa manera que els seus voluntaris. Aproximadament aquesta quarta edició comptarà amb més de 100 voluntaris. Aquesta selecció respon a una voluntat de continuar buscant espais nous, que han estat sempre, no? Però vull dir, a part dels que hem fet els altres anys, no repetir espais, sinó buscar-ne de nous per donar a conèixer a la gent de Reus. Mas Pintat ha presentat la nova programació d'activitats adreçades a les famílies. Aquesta proposta inclou els espais i tallers lúdics setmanals i, d'altra banda, les activitats gratuïtes dels programes Família i Ciutat, Educació Compartida, Avis i Nets, Compartint Moments i l'Espai Assessora't. Una de les principals novetats d'aquest any és que el període d'inscripcions a les activitats de pagament es realitzarà dues vegades durant el curs, un al mes d'octubre i l'altre al febrer. D'altra banda, Mas Pintat també s'afegeix als escenaris de Reus Ocult, una oportunitat per visitar el centre d'una manera més detallada i especial. I la mostra de vi i gastronomia Cambrils a entrada al País del Vi arriba a la seva novena edició, amb més cellers, més restaurants i més cultura. A partir de l'11 d'octubre fins al dia 14, una vintena de cellers de 5 denominacions d'origen diferent compartiran espai al Parc dels Pescadors. A banda d'augmentar el nombre de productors de vi, enguany també s'incrementa el número de restauradors i per primera vegada es comptarà amb un estand vegà amb segell cambrilenc. Una de les altres novetats és la vessant cinematogràfica amb el primer cicle de cinema enogastronòmic. Per tot plegat, s'espera superar la xifra de 12.000 persones, una mica menys que la passada edició, que va durar un dia més. És cert que el cinema i el vi sempre han anat molt vinculats. Abans era molt típic en una pel·lícula veure algú que fumava, ara normalment tothom aixeca la copa de vi, el cinema francès i el cinema americà principalment, sé com s'ho fan, tot el dia estan aixecant copes. I per tant, doncs, és una vinculació que existeix. Però veiem aquest any una afluència d'unes 12.000 persones respecte a l'any passat, que hi havia un dia més, i vam tenir visita de 15.000. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports coneixerem els patinadors Pau García i Sergio Canales, del Reus Deportiu, que es preparen pel Mundial de Patinatge Artístic. Tornem de seguida. Fins ara. Saben qui és en Ferran Siré? Aquest jove de 17 anys complirà aquest mes d'octubre el que és un somni per a molts esportistes de la seva edat. El nedador viatjarà a Argentina per participar en els Jocs Olímpics de la Joventut, tot esperant algun dia poder-ho fer a la competició més important del món, els Jocs Olímpics Absoluts. Campió d'Espanya júnior en 200 metres papallona, medalla de bronze a l'absolut nacional i participant en l'europeu júnior a Helsinki. Mèrits que li permetran a Ferran Siré participar en els Jocs Olímpics de la Joventut. Aquest nedador reusenc de 17 anys ha estat un dels 4 esportistes espanyols seleccionats per viatjar a Buenos Aires. La capital d'Argentina serà la seu d'uns Jocs on poder-hi participar va ser tota una sorpresa per Siré. Vam anar a l'Open de primavera bastant ràpid i bueno, en primer lloc no entràvem molt en els plànols per estar en l'equip dels Jocs Olímpics. Bueno, jo sabia que podia estar allí i bueno, al final em van donar la notícia i molt content. Una mica sorprès, però molt content, sí. El nedador hi participarà en modalitat 100 i 200 metres papallona, la seva especialitat. L'objectiu, baixar marca i endur-se una experiència molt enriquidora pel seu futur com a professional. Sap que Bada no entra en la seva rutina si vol complir el seu màxim objectiu com a esportista, els Jocs Olímpics Absoluts. Com a màxim objectiu seria participar a unes Olimpiades. Si pot ser a Tòquio 2020... Bueno, ho veig una mica just, soc molt jove, però, o si no, les del 2024, però anar a uns Jocs Olímpics és la fita
important que tinc en la meva carrera. Els Jocs Olímpics de la Joventut se celebraran entre els dies 6 i 18 d'octubre i Cire hi participarà en el segon i últim dia de competició, un reusenc més que, amb el seu talent, aconsegueix portar el nom de Reus arreu del món. Els patinadors del Reus Deportiu ultimen detalls abans de viatjar a França. Allí se citaran amb la fita històrica d'aquesta temporada, el Mundial de Patinatge Artístic, que se celebrarà a la Vendena a partir d'avui i fins al 13 d'octubre. Hi participaran els patinadors Pau García i Sergio Canales i també el grup Showgran, el qual va escollir la competició mundial després d'obtenir la tercera plaça del Campionat d'Espanya. Soy Sergio Canales, tengo 22 años y mi próximo objetivo es el Campeonato del Mundo realizado en Francia. Yo soy el Pau García, tengo 17 años y yo también participaré en el Campeonato del Mundo que se fa del 3 al 13 de octubre. Este año he conseguido quedar campeón de Tarragona, campeón de Cataluña y subcampeón de España, con lo que he conseguido clasificarme para el Mundial. Vaig conseguir quedar campeón de Cataluña, campeón de España y ahora fa aproximadament un mes he aconseguit quedar campió d'Europa. Soc el patinador que més medalles seguides nacionals té, 15, d'or. És el primer mundial que faig, de fet no el podria ni fer, no tinc l'edat per fer-lo, però o sigui, sí, és bàsicament aquesta temporada ja complir amb el que havia de fer. Quedat campió d'Europa, que era el top, i ara vaig al mundial, és una nova experiència, vaig a disfrutar-la, vaig a per un pòdium mundial, lògicament. Si pot ser d'or, serà d'or, si pot ser plata, plata, i si és bronze, és bronze. Este campeonato del mundo espero conseguir hacer todo lo que he estado trabajando esta temporada, que he trabajado muchísimo esta temporada para lograrlo, y bueno, todos los mundiales que llevo ya a la espalda también dan mucha experiencia y espero que este año sea un buen año. A la secció de patinatge hi ha 160 patinadors actualment i gràcies al campionat del món que vam fer aquí a 2014, pues, tothom que entra veu com un somni aspirar al grup gran. El primer campionat del món que va aconseguir medalla al Reus va ser el 2009, amb Atòmic. Després, en 2012, vam aconseguir la medalla d'or i també en 2011 vam aconseguir el tercer lloc al Mundial. La història d'aquest any és un conte de Disney que tothom coneix, que és La Bella i la Bèstia. És una història molt, molt diferent. El Reus mai havia fet algo tan delicat, no? Tan conegut. El 2018 per nosaltres representa més el... Vale, sí, vam estar un any sense fer res, el 2017 ja ho vam pagar. Òbviament anem a per totes, anem allà a deixar la pell. Lo ideal que seria? Home, doncs quedar entre les 5 primeres. Volem anar pel top 5 i aquí estem, donant-ho tot. Ningú discuteix que el cardenal Vidal i Barraquer va tenir una presència destacada a Cambrils. Moltes vegades, però, rere la figura d'una personalitat com la seva, s'hi amaguen d'altres que queden en un segon pla. És el cas de la seva neboda, Montserrat Vidal Barraquer, qui va destacar per la seva faceta fotogràfica. Em dic Francesc Vidal Barraquer i Maiol. Soc nebot de la Montserrat Vidal i Barraquer, que ella era germanastra del meu pare. De fet, ella, a part de ser la meva tia, era la meva padrina. Per tant, la relació ha sigut sempre molt intensa. Ella és filla de cambrilencs, però va néixer a Barcelona. De fet, no va néixer a Barcelona, va néixer a Sarrià, perquè Sarrià en aquell moment era un municipi independent de Barcelona. Va néixer l'any 1902 i la seva mare va morir al cap de poc temps de néixer. El seu pare es va casar per segona vegada i d'aquest segon matrimoni va tenir 7 fills. La relació amb Cambrils i realment és molt intensa perquè tot el patrimoni familiar estava a Cambrils, el seu pare estava vivint entre Barcelona i Cambrils, per tant passaven, podríem dir, mig any a Barcelona i mig any a Cambrils, i això es va mantenir quasi bé fins al final dels seus dies. La fotografia li ve probablement de la branca Barraquer, la família creu, i jo personalment ho comparteixo, que li va venir del pare i alhora el pare de la branca Barraquer, oftalmòlegs, i per tant hi ha una certa relació amb la visió del món. Ella, on realment treballava bé, era el laboratori. Per tant, ella feia fotografies i sempre deia que a partir d'una bona fotografia tenies que cremar 10 fotografies. Llavors, ella agafava el negatiu i en el laboratori
treballant en el laboratori tant en el negatiu com sobretot en el positivat, és on li treia tot el profit de la fotografia. I això, amb diapositiva i amb color, amb diapositiva no es pot fer, i amb color en aquella època i a casa tampoc era factible. On tenia el laboratori? Bé, és una bona pregunta i divertida. La casa de Barcelona era una casa gran, i havien, de fet eren dues cases juntes, i una de les cuines l'utilitzava ella com a laboratori. I quan es traslladava els quatre germans solters a Cambrils a l'estiu, que s'hi passaven 4 o 5 mesos, un dels viatges era per transportar tot el laboratori a Cambrils, perquè ella seguia treballant amb el laboratori aquí a Cambrils, on tenia a la casa de la família una altra habitació condicionada com a laboratori fotogràfic. Ella va estar fent fotografies fins als anys 80, que tenia 80 anys. Aquest moment, pobra, va patir un problema d'ocular que va perdre la vista, quasi molt total, i aquí va ser el seu final en quant a fotografia. Era molt aficionada a la música, la fotografia i la costura. I es va tenir que refugiar amb la música els seus últims anys de la vida perquè ja no podia ni cosir ni fer fotografia. I el Teatre Fortuny ha acollit aquest dimarts al vespre l'obra Faust, una versió modernitzada del clàssic a càrrec del dramaturg Francesc Cerro Ferran. Els actors Belén Fabra, Andrés Herrera i Ernest Villegas han donat veu a aquest viatge pels racons amagats de l'ànima. La universal tragèdia de Goethe sobre la immortalitat i la lluita entre el bé i el mal ha aterrat aquest dimarts al vespre al Teatre Fortuny de la mà de Francesc Cerro Ferran. El director i dramaturg reusenc ha fet una versió modernitzada en català de Faust, un dels textos capdals de la literatura universal. Un viatge pels racons amagats de l'ànima versionat per 3 grans actors del país, Belén Fabra, Andrés Herrera i Ernest Villegas, que acompanyen el públic en aquest equilibri inestable entre plaer i dolor. És un viatge a través de l'ànsia de coneixement, l'ànsia de plaer, l'ànsia de vida, de conèixer la vida en tots els seus sentits. És un viatge dur. La nova versió de Cerro Ferran està condensada en 1 hora i mitja, encara que cap de les parts vertebradores de l'obra s'ha quedat fora. Faust és un text complex que poques vegades es pot veure en escena, un repte pels actors. Ens costava, fins que no l'hem entès i hem entrat i ens ha anat acompanyant el Francesc Cerro, guiant-nos, veient per quins camins, de quina manera. De vegades una cosa que sembla molt òbvia del que està dient, després li busques l'altre costat i... M'agrada la por que transmet. La por a la vida, la por a la mort, però al mateix temps el vertigen i les ganes de viure i les ganes de mort. Faust és una obra que es va publicar en 2 parts, una primera l'any 1808 i la segona l'any 1832. Encara que el text dati de fa més de 2 segles, la moralitat de l'obra es manté intacta i el seu missatge pot aplicar-se perfectament a l'actualitat. Hi ha molts passatges de la peça que ressonen, no? Tots aquests passatges polítics, tota aquestes injustícies que d'alguna manera ens toca viure, d'alguna manera, injustícies o no, uns temps molt, molt actuals. La versió de Cerro Ferran combina la interpretació dels actors amb unes projeccions que enforteixen el missatge dur i complex que volia transmetre Wolfgang von Goethe ara fa 200 anys. I amb l'obra de Faust posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i mitjançant les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Continuem amb aquesta tònica de temps tranquil. Demà dijous encetarem un dia com el d'avui, amb un bon sol que predominarà des de primera hora sense intervals de núvols. Les temperatures màximes es trobaran al voltant dels 23 graus i les mínimes sobre els 16 graus, lluny de les temperatures plenament estiuenques de fa unes setmanes. El vent es mantindrà feble de conjunt de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km per hora.